Acabant d'arribar a aquest hotel, a la ciutat de Vix, i hem trobat això a la porta de l'hotel. Fixeu-vos, una boda. El dia ha estat dur. Més de 500 quilòmetres en cotxe per diverses carreteres i, en arribar a l'hotel, es troben amb una boda que els permetrà passar-s'ho d'allò més bé. Un premi merescut, després de fer 1.800 quilòmetres en només 3 dies. Твоё имя так пьяно, Джонни, хватали, все вы.